Bon dia, coners literaris! Avui us porto la recomanació del llibre de La Blancaneus. Doncs bé, aquesta història va sobre una noia que és òrfena i té una malaltia i viu a una ciutat. Un dia l'adopta una família de 8 membres i al principi no és que es porti molt bé amb ells perquè ella recorda de quan tenia la seva família amb els seus pares i els troba a faltar, llavors no accepta la família que té. Però a mesura que va passant el temps i veu que no pot fer res per tornar al passat perquè els seus pares no hi estan, llavors es comença com a relacionar millor amb una noia de la seva família i es fan com amigues, molt amigues de la família, i ja es comença a relacionar més amb la seva família i ja els comença a acceptar i és com que passa pàgina. Al cap d'un dia, quan acaba de dinar, es comença a marejar i veu que no es troba bé i de cop es desmaia. La seva família, nerviosa, sense saber què fer perquè mai els havia passat una cosa com aquesta, cap fill, mira que són 8 membres, cap fill s'havia desmaiat així a casa, doncs amb ajuda dels veïns la porten corrents cap a l'hospital. I està 3 dies ingressada, que no saben si es recuperarà o no, però al final amb uns tractaments que els dona l'hospital, doncs la poden recuperar. Passat uns anys, que ja està millor de la malaltia, que es va curant però encara té la malaltia, encara no es pot curar del tot, doncs coneix un noi que té la mateixa malaltia que ella. Quina casualitat. I viuen la vida feliços, perquè com que tenen la mateixa malaltia, doncs s'accepten tant com són i sap el que els hi pot passar i no tenen cap mena de problema. Llavors arriba un moment en què s'independentitza de casa seva i ja comença a fer la seva vida doncs sense recordar el passat, el que li va passar, ni sense tampoc tenir en compte la seva malaltia, ja que els dos tenen la mateixa i llavors poden fer les mateixes coses i no tenen cap problema. I doncs bé, fins aquí la recomanació d'avui. Espero que us hagi agradat. Deixeu-me als comentaris si vosaltres us heu llegit també aquesta història i si us ha agradat o no, què us ha semblat. I fins a la propera. Adeu! Recordeu seguiu-me a Instagram @cuinaliteratura per saber més novetats d'aquest canal i sobretot doneu-li like i subscriviu-vos al canal i compartiu els vídeos si us han agradat als vostres amics per fer difusió d'aquest canal i de la literatura. Adeu!